perquè no entenem una societat lliure que no siga solidària, que no recorde d'on ve, que no es moga per millorar. No entenem, en definitiva, una societat lliure que no recorde a Miquel Grau, un jove que va donar la seva vida per aquestes mateixes llibertats. El Casal Popular Tío Cuc va néixer ara fa 3 anys, fruit dels compromisos que avui ens reuneixen ací a totes i tots. El casal es va comprometre amb la memòria des del seu mateix naixement, que coincideix amb la data de l'assassinat de Miquel Grau. Va néixer amb l'objectiu d'esdevindre un espai de trobada i de cohesió dels i les alacantines. Ha calgut la mort del soldat. Mentrestant, el cos romania amb amor a un afany agafat. Era la dignitat del dia. Mort amarga, la teua mort, a la clara nit d'Alacant. Entre 1975 i 1983, 188 persones van morir a causa de la violència política institucional. Yolanda González, Arturo Ruiz, Agustín Rueda, Arregui, són exemples, són noms i cognoms d'aquests 188 morts que avui també recordem. Davant vostre, als peus d'on un 6 d'octubre aquesta ciutat va viure un dels crims més greus de la seva història contemporània, alçarem una moixaranga com a símbol de superació, de col·lectivitat, de germanor. Una moixaranga com a manifestació de la cultura popular d'arrel tradicional d'Alacant. El tall ja ho cantava. Armarem la moixaranga i entre tots la muntarem. Viurem, viurem, per damunt de tot, viurem.